L'Institut Confuci de la Universitat de València ha celebrat el seu quart aniversari com a centre per a l'aprenentatge de l'idioma i de la cultura xineses. La celebració ha comptat amb la presència de l'ambaixador de la República Popular Xinesa a Espanya, Su Bangzhao, que, acompanyat pel rector de la Universitat de València, Esteban Morcillo, i pel director de l'Institut Confuci, Vicent Andreu, ha presidit els actes de commemoració d'aquest quart aniversari. Amb aquest motiu s'han realitzat activitats pròpies de la cultura xinesa, com el ball del lleó blanc o l'actuació del rei de les màscares. També s'ha inaugurat una exposició de cal·ligrafies dels estudiants, altra de llibres i manuals xinesos i una degustació de te i pastes del país asiàtic. La Universitat de València ha contribuït a l'èxit d'aquest Institut Confuci, preparant a més de 100 professors de xinès de la Comunitat Valenciana i províncies limítrofs per a millorar la qualitat de l'ensenyament d'aquest idioma en diferents nivells.